Bon vespre i benvinguts a la projecció en aquesta estrena del curtmetratge Tempus Fugit, el temps mos fuig. Aquesta corolla va començar quan recentment un grup d'actors que ens veureu actuar aquí en aquest curtmetratge varen escenificar altra volta, varen reposar una obra de teatre que se deia La farola de la bassa. En Joan Barceló, allí present, gran col·laborador d'aquest grup, que va col·laborar molt amb aquesta reposició d'aquesta obra. Després va sortir aquesta idea, aquesta corolla de fer un curtmetratge. Com a base d'aquest curtmetratge varen agafar també una altra obra que jo havia fet el guió, que se deia Melangia de tardor. Aquesta obra tractava d'una problemàtica que té la gent quan se jubila, que normalment, després d'haver tingut una activitat molt ferma, molt intensa, durant moltes hores treballant, llavors quan se jubila que no té absolutament res a fer, entra a dins d'una depressió, a dins d'una problemàtica que no sap què ha de fer, no sap on s'ha d'aferrar. Llavors, aquí el que fa falta és, altra volta, tornar a agafar il·lusió i tenir activitats lúdiques perquè fugir d'aquesta situació depressiva. Llavors, agafàrem precisament a base en aquest guió de Melangia de tardor, agafàrem com a diríem, guió, que després l'ampliàrem, ajudant també, ajudat per Joan Barceló, el van completar per fer-ho més atractiu. Però bàsicament aquesta obra va de jubilats, va de gent de tercera edat, que té l'activitat clàssica seves, que van al metge, que van a arreglar paperassa, que van a casa notari, i sempre amb una idea clara, i és que el temps els afuix, se n'adonen que el temps de cada dia és més curt. I, desgraciadament, a qualque persona el rellotge, que no s'atura mai, però sí per una persona que el rellotge se l'atura, i se l'atura per sempre. Però llavors hi ha d'haver un crit de la gent que continua visquent, que la vida continua. I ara us mostrarem unes imatges, prèviament, unes imatges precisament d'aquesta obra que us hem parlat de Melangia de tardor, i després en Joan Barceló mos explicarà un poc de què ha anat aquest curtmetratge i la gran labor que ell ha fet. Quantes vegades vaig pensar el mateix. Quan me jubili, una de les primeres coses que faré serà per anar de solta a la taula, sense pressa, poder gaudir de la nova que imprimeix el cafè del matí. Érem molt joves, quan els nostres cors mitjançant els ulls se transmeteren a bo per primera vegada. Quant d'anys, dies, moments han passat des d'aleshores. Ai, que mama! Senyora, no me cuente historias. No són històries? És veritat? Bé, com li deia, jo som viure d'en Pep, saps? No, net, tu dius com saps, saps? Bé, però això, que estic a la cola, no me va més tot de res, no mereix, com en sap. Vos no la molt malament. Amor, amiga, la boca digui, ah! Guarda, que això, ja! Guarda,
sentiu tant? Señora, esto no es ninguna agencia matrimonial. A la ventanilla dos casos imposibles. Quan en Sebastià, aquí present, i na Francisca Pocoví, que avui no ha pogut estar en altres, preparaven l'obra de teatre La Farol de la Bassa, estrenada fa un parell de mesos en aquest teatre, jo les estava ajudant una mica en les imatges. I un dia, ells, quan estaven assajant, jo vaig pensar que tant de tots junts, crec que eren d'haver 14 actors, les hauria d'aprofitar per fer un curtmetratge. Quan es va acabar d'estrenar l'obra, la Francisca, que era la directora d'aquella obra, em va dir, ja que tu mos has donat una mà, ara em toca a nosaltres ajudar-te tu. Si qualque dia mos has de menester per fer un curtmetratge, pots comptar amb nosaltres. Li vaig demanar a Sebastià si tenia qualque guió i em va mostrar un parell d'obres, una de les quals estava gravada en vídeo, com heu pogut comprovar. I en aquesta obra hi havia un parell d'escenes que em van agradar molt. El problema era que no estaven enllaçades. No hi havia un fil conductor entre elles, i això va ser un repte i un problema per a jo, però un no sé què sortirà. Bé, avui ho sabrem. Han fet possible aquest curtmetratge 20 actors, dels quals 2 ja eren a l'obra original, Sebastià Riera i na Joana Garcia, i que molts d'ells han hagut de fer doble feina, la d'actor i la d'ajudant meus. La música ha anat a càrrec d'en Bernat Aguiló i un servidor, i en els crèdits la música és d'en Guillem Sansó i d'en Joan Bibiloni, i la lletra també és d'en Guillem Sansó del seu disc Tronat. Han estat un quant dies de dibuixar les vinyetes i modificar el guió, 8 dies de gravació en el mes d'agost i un parell més al mes de setembre i octubre per editar i fer la composició musical. 9 localitzacions, 5 de les quals són interiors. També per acabar vull agrair a les empreses i persones que ens han donat suport per aconseguir que aquest curtmetratge es pogués dur a terme. Esperant que disfruteu del curtmetratge com jo l'he disfrutat fent-lo. Moltes gràcies. Tenim 2 actors d'aquesta pel·lícula que anirem a veure, Tempus Fugit, Joan Martínez i Joan Benet, 2 Joans. I són actors de teatre, el que passa que en aquesta ocasió han fet també actors de cinema. Bé, com ho vist, com actors amb aquest curtmetratge? Bueno, jo la veritat és que tenia moltes ganes de tenir una experiència d'aquest tipus i m'ha passat genial. Jo m'he passat genial. La veritat, molt bé. Jo, fill de veure-la, jo no me dono ni idea, però vaja... T'encantés que tu estaves molt malalt en aquesta pel·lícula i no sé, t'havien fet un diagnòstic molt perillós. Sí, sí, i perquè el que m'havien de fer era un poc delicat. Bé, tot va quedar amb una broma, no, Albert? Bé, esteu contents de la vostra actuació? Sí, ja he fet veure-la. Sí, la veritat és que frisant de veure el resultat. Ha estat una experiència molt agradable. Espera a repetir. Déu-n'hi-do, ja tenim una opinió més de 2 actors destacats en aquesta obra, en aquest curtmetratge, i supos que serà un èxit. Un altre actor destacat d'aquesta pel·lícula, d'aquest curtmetratge Tempus Fugit. Tomeu, quin paper feies tu? Important o no important? Bé, un paper que jo considero que té la seva importància, un paper de metge, un metge implicat en la gent, un metge que frissa, un metge que cura el poble, i un metge... Sé que tu te vas trobar amb un malalt un poc especial, a la darrera edat ja, i que tenia un problema. Hi havia un home que tenia un problema, que crec que era un problema que estava molt a la societat amb aquesta crisi, que el escenari era mort. I havien de mirar de ressuscitar-lo com fos, però que ho van aconseguir, amb un tall, però ho van aconseguir, pintura. Enhorabona per metge. I com t'has trobat com a actor d'un curtmetratge? La veritat és que no ho havia fet mai. Havia fet teatre en les escoles i teatre d'amateur. I en Joan, el director, ens va brindar l'ocasió de fer això i ha passat molt de gust. M'agradaria convidar per la pròxima, si és possible. Molt bé, esperem que sigui un èxit. Gràcies. Aquí estem amb 2 actors, un actor i una actriu, que han destacat, diria jo, en aquest curtmetratge que veurem després. En Joan Mateu i en Sebastià Gelabert. Després d'ells ens contaran les impressions que els ha donat, perquè ells no havien fet mai cine
Per tant, els hi ha vingut molt de nou aquest canviar d'un escenari amb un públic a veure la fredor per actuar darrere una cambra. Però com heu vist, Joana, com has vist, com t'has sentit com a actriu fent aquest curtmetratge? Com a actriu no ho sé, però com a primera vegada que he fet una pel·lícula, el susto va ser gros, però m'ha agradat molt. M'ha agradat molt, vaig tenir un gran apoyo, que és de Francisca Pocovi, que l'heu anomenada. Ella va dir t'ajudaré i efectivament me va ajudar i ja ha sortit. No sabem com ha sortit, ja ho veurem. Ja no ho veurem. I Sebastià, què diu Sebastià? Bé, jo com a primera vegada, com has dit tu, perquè això no ho havia fet mai, ha estat més una sorpresa també, perquè jo no imaginava això del cine, per la tele, così, iba de xerrar en freda davant una càmera tan a prop, no ho sé, però menys mal que té l'avantatge que si no bé pot tornar a repetir, cosa que no té el teatre. Però ha estat una experiència molt agradable, molt. Molt bé, gràcies. Ara el públic jutjarà les paraules que heu dit, a veure si realment heu donat la talla, que supos que sí, i anem a veure ja el curtmetratge, aquesta Tempus Fugit, el temps mos fuig, l'hem d'aprofitar. Ja so. Bona tarda. Quin malalt que tenim aquí? Don Joan Brunet. I amb què vos pot servir? No m'has de servir de res. M'has de llevar aquest mal que tens aquí baix. Passau. Vaig, no ho deixarem i no es va poder. Ah, bueno, sí, pot treballar.